dia. En primer lloc, agrair la possibilitat d'estar de, aquí en el centre d'estudis en aquesta la tercera jornada d'aquestes eh, tres jornades que pensem que que, bueno, que han sigut tot un èxit, que hem d'agrair a les persones que van tenir les idees de fer-les, però penso que han de ser un èxit no en si mateixa, sinó també com a punt de partida per, a partir d'aquí, eh, de les reflexions que, que es puguin fer o de les línies que es puguin apuntar, començar a treballar per millorar el tema dels abusos sexuals a infants. També, fer algunes matitzacions. En primer lloc, eh, tota aquesta iniciativa va sorgir, i així ho vam entendre també des del Departament de Benestar Social i Família, amb la voluntat de millorar. Se'ns preguntava per què ja teníem uns protocols del 2006, hi ha protocols des del 98, per què ara era necessària una iniciativa. La sensació que teníem era que, si bé en els últims 20 anys s'ha produït una millora important en el tractament dels abusos sexuals infants i, per tant, eh, hi ha hagut protocols, hi ha hagut casos que s'han tractat millor que abans es tractaven, eh, no s'ha millorat suficient. I, per tant, encara es produeixen situacions en els quals casos que no són denunciats ja haurien de ser denunciats, casos que Eh, no són tractats adequadament ni des de, abans de la denúncia ni després de la denúncia ni en el procediment penal ni a vegades tampoc des del sistema de protecció. Per tant, eh, hi ha hagut una millora, per tant comencem amb, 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 amb l'opositiu en els últims 20 anys però també la voluntat d'aquestes jornades és posar una mica de manifest allò que encara grinyola, aquelles situacions que potser no estem portant del tot bé i que pensem cadascú des de la seva perspectiva que s'haurien de millorar. També dic que la meva, la meva intervenció es fa en tant en primer lloc des del sistema de protecció, evidentment, de la meva experiència en set anys de subdirector d'infància, però també des d'una perspectiva una mica global, no? d'haver participat en els últims 20 anys en molts protocols, ja a Girona, ja eh, posteriorment, i també eh, d'haver exercit tant l'acusació com la defensa d'abusadors o de suposats abusats i de tenir experiències eh, que en aquest cas són molt colpidores, és a dir, una de les premisses que, que sempre quan et trobes com a advocat, com a fiscal o com a, com a lletrat de la Generalitat davant d'un cas de menors és que aquests casos són especialment difícils d'abordar perquè estàs parlant de persones, de sentiments, de famílies que, que es trenquen, de famílies que, que estan enfrontades, eh, de drets d'infants que millor no es poden exercir, per tant són processos especialment difícils. Dic que s'ha millorat i, per exemple, hi ha iniciatives. Des de la Generalitat vam intentar, per exemple, regular aquesta matèria. I la llei d'infància del 2010 va ser un bon intent. No té un article 87 tot dedicat al tema de la victimització secundària. La meva pregunta és, algú el coneix? Segurament no. Els jutges l'apliquen? Segurament no. I aquí teníem el primer hàndicap que ens enfrontàvem quan estem en aquest projecte. La Generalitat no té competència ni en matèria processal ni en matèria penal. Per tant, l'article 87 de la llei 14 barra 2010 de, de 27 de maig de drets i oportunitats a la infància i adolescència fa tot unes eh, posades de manifest o de, de declaració d'intencions respecte a la reducció de la victimització secundària a la preconstitució de la prova, però no ha tingut un impacte en la realitat. També hem de dir que hem d'estar a l'espera de projectes que s'estan impulsant a nivell estatal i en alguns que hem tingut participació a nivell de la direcció general, com és la reforma de la Llei Orgànica de Protecció Jurídica del Menor, en la qual s'està incorporant, esperem que es mantingui en el bon projecte, la Reforma la reforma de la llei d'adjudicament criminal per constituir la prova en aquests casos de manera obligatòria. Per tant, aquest és el primer punt que pensem que és clau per millorar el tractament dels abusos sexuals. I, per altra banda, la reforma del Codi Penal. També una de les qüestions que, que tractaré, tot i que després vindran experts millors que jo per abundant en el tema de dades, i que em vaig preguntar el dia que presentàvem aquestes jornades davant d'un periodista era per què fan això? L'abús sexual ha crescut? Tenen més casos que abans? I la realitat és que no ho sabem. És a dir, sí que sabem, eh, tenim paràmetres, indicadors per veure que hi ha un problema, per inclús valorar la magnitud del problema, però quina ha estat l'evolució si a data d'avui a Catalunya hi ha més abusos sexuals a menors eh, que fa 10 anys, la realitat és que les institucions no ho sabem. Per tant, no sabem si eh, certes pràctiques o sí que eh, intervencions de, de prevenció o de protecció han tingut un impacte perquè no tampoc tenim l'indicador de cap a on van els abusos sexuals. Què sabem? No? Doncs en principi la campanya del Consell d'Europa que diu un de cada cinc. No? Doncs, per tant, un 20% de la població adulta manifesta haver patit abusos sexuals durant la infància. Eh, també sabem que hi ha un percentatge molt petit de denúncia entre un, alguns estudis un 5, altres un 10 i per tant sabem que sembla ser que el percentatge de denúncia és molt baix. I jo em pregunto, això és bo? Eh, aquest percentatge de denúncia representa que els infants i adolescents que han sigut víctimes d'abusos sexuals i no han estat denunciats han estat adequadament tractats i adequadament protegits? Jo suposo que eh, aquesta, aquest, aquesta dada en genera dubtes de que hagi estat així. No? I per tant la pregunta és si aquest percentatge de denúncia s'hauria d'incrementar i en quins casos. Després també des del sistema de protecció, no? Eh, des del sistema de protecció la, la realitat és que dels casos en els quals la Generalitat assumeix la tutela per causa de desemparament, entre un 3, 4 i un 5% són motivats eh, bàsicament pel tema d'abusos sexuals. Per tant, respecte a la situació de desemparament, aquella situació que requereix que el menor sigui separat de la seva família, ens trobem que és un percentatge relativament, relativament eh, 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 no, no molt important. Altres dades que podríem utilitzar és saber quants procediments penals s'incoen no? per aquest motiu, per delictes contra la llibertat sexual contra menors. I tenim, en aquest cas, per exemple, la memòria general de, de, de la Fiscalia de l'Estat del 2013, que parla de 1.000, el 2011, i 1.374 a tot l'estat espanyol. Per tant, en principi són xifres de l'estat espanyol que tampoc podem segregar en aquest cas per, per Catalunya. Aquestes dades també ens indiquen alguna cosa, no? De delictes contra la llibertat sexual comesos per adults contra menors d'edat si també els comparem contra els delictes contra la llibertat sexual eh, comesos per menors en els quals la mateixa fiscalia també ens diu que es van obrir unes 1.200 eh, procediments per abusos sexuals en els quals l'autor era també eh, menor d'edat. Per tant, això ja ens aporta una, una de les idees que, que jo he anat exposant en aquestes jornades i que penso que també hauríem de, de desenvolupar com a punt de partida per a treballs posteriors, és que com hi ha alguns estudis que assenyalen que més del 50% dels abusadors comencen abans dels 16 anys. Per tant, aquesta dada ens ha de fer pensar que si volem eh, treballar i prevenir i el tema dels abusos sexuals a infants, la, una idea fonamental és començar quan eh, es produeix el primer fet i eh, encara que siguin menors de 18 o menors de 14 anys els que, el que, els que el cometin. Sapiguen a més a més que llavors eh, també eh, l'abusador, l'abusat, eh, la majoria de casos és menor. I després una dada que aquesta sí que és molt parcial i hem de dir amb la boca petita perquè no sabem en general quin percentatge eh, de denúncies arribar a condemna, però sí que els anàlisis que hem fet des de la Degalla en, en, en anys concrets ens denoten que més o menys un 80% de les denúncies en les quals ha sigut per la Generalitat de Catalunya com a, com a tutora de, del menor desemparat no han arribat a sentència condenatòria. Eh? Dic no condemna, no absolució, perquè potser el que ha passat és que hi ha hagut un sobreseïment provisional, un sobreseïment lliure, un arxiu en, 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 en donant la instrucció o a vegades una sentència. Per tant, podem dir que són fets en els quals la iniciació d'un procediment penal en eh, aquests delictes concrets doncs, eh, comporta en molts casos que hi hagi una, un, un important número d'absolucions o de no condemnes. També eh, volia plantejar com a punt previ per, per, eh, per abordar el tema que jo crec que el que hem de tenir presents és que hi ha moltes visions sobre l'abús sexual i que per tant el que hem de, hem de treballar són la complementarietat i que aquestes visions diferents es parlin. Per salut, per, des de la perspectiva de, de salut, evidentment, l'abús sexual és un problema de salut pública, igual que ho és el maltractament infantil. Per tant, per, des de la perspectiva de salut pública, eh, hi ha un problema que és l'abut sexual infantil. Com l'aborda eh, la salut? Doncs pues l'aborda, en primer lloc, en la determinació, en la prevenció, que jo penso que aquí salut sí que ha de tenir un paper essencial, i davant de la sospita treballa el diagnòstic, no? arribar a saber, a diagnosticar si aquest eh, menor d'edat ha estat abusat o no sexualment. Per tant, des de la perspectiva de salut, l'important no és una sentència, no és una resolució administrativa de protecció, sinó que des, eh, hagin arribat a un diagnòstic, a una certesa diagnòstica, a una valoració, que els permeti anar al tractament. Aquest és en un, alguns dels punts que quan treballem el tema de, del protocol i de la possible millora del protocol, penso que hauríem eh, d'abordar. No? Eh, des de la perspectiva de jurista, quan llegeixes el protocol, sobta que es parli de sus, sospita i de certesa. I que es parli de sospita i de certesa en els termes que es parla. Perquè, en principi, la sospita, des del punt de vista penal, sempre genera una, o jurídic, genera una certa inquietud, una sospita no en principi pot determinar l'existència d'actuacions concretes i després la certesa des del punt de vista jurídic únicament ho pot donar una sentència. Per tant, quan el protocol està parlant de sospites i de certeses, des de la perspectiva de jurídica genera o inclús de policial una certa inquietud. I per altra banda, per tant, en aquest sentit pensaríem que s'ha de revisar aquest, aquest tractament. És a dir, en principi, mentre no hi hagi una sentència, sempre estaríem parlant d'una possibilitat, d'una veritat que des del punt de vista de salut es podria tractar, que des del punt de vista de la protecció social es podria protegir, però que en principi no hi ha hagut una sentència que determini si això és veritat o no. I l'altre impacte que produeix aquesta visió des de la salut pública és que només quan hi ha un diagnòstic podria haver-hi una denúncia. I aquest és un dels aspectes que estem treballant per unificar. Des d'aquesta perspectiva, únicament quan un eh, metge especialista ha arribat a que hi ha un diagnòstic de maltractament, llavors allò conduiria a una denúncia penal. La nostra perspectiva és que per evitar la victimització secundària seria necessari que la denúncia no vagi lligada a la necessitat o no d'un diagnòstic, sinó que quan es tenen prou els elements, sigui des de l'àmbit que sigui, social, salut, eh, escola, es produeixi eh, la denúncia i la determinació de l'existència o no de l'abús sexual es produeixi en el procediment penal. En primer lloc, perquè el diagnòstic no es clou la denúncia. Un diagnòstic negatiu, imaginem que anem a una unitat de valoració d'abús sexual i el eh, menor d'edat eh, es determina que en principi no hi ha elements per considerar que ha sigut abusat sexual. Això no es clou, que el pare, la mare, qui sigui, faci una denúncia i iniciem un procediment penal, amb la qual cosa tenim una valoració feta fora del procés que no impideix la iniciació del procés penal i que es produeixin noves valoracions. Per tant, la, la versant de salut pública, per mi, seria essencial des de la perspectiva de la prevenció i, evidentment, des de la perspectiva del tractament. No? i sempre complementària a les altres visions per evitar eh, repeticions i reiteracions. En segon lloc tenim la protecció social, no? la visió que seria pròpia del sistema de protecció de la infància que eh, la Direcció General d'Atenció a la Infància eh, representa i seria la protecció de l'infant. Aquest menor, suposadament, ha estat víctima d'abusos sexuals i s'ha de veure si necessita alguna eh, ajuda, alguna protecció, ja sigui en el medi o mitjançant la separació del nucli familiar. En aquest cas, el caràcter o no d'intrafamiliar de l'abús sexual seria clau, perquè si és intrafamiliar, en aquest cas, segurament la intervenció des del sistema de protecció hauria de, eh, de produir-se. Llavors, des de la perspectiva de protecció social, també és un procediment administratiu. Per tant, tenim un procediment clínic, eh, que va en l'àmbit de, de la salut, un procediment administratiu des del sistema de protecció, ja sigui a l'ENS local o ja sigui la Generalitat de Catalunya. I, finalment, tenim que l'abús sexual és un crim, és un delicte o és una falta. Per tant, tot... Eh, abús sexual, en teoria, hauria de donar lloc a una denúncia i a la incubació d'un procediment penal per la determinació d'aquesta veritat formal de si existeix responsabilitat penal. Des de la perspectiva de salut pública, l'important seria el tractament, anem a ajudar a tractar a curar si és necessari. Des de la protecció social, la fonamental seria si socialment s'ha de eh, o ajudar aquesta família o fins i tot, si és estrictament necessari, donar-li una alternativa familiar a aquest infant o a aquest adolescent. I des de la perspectiva del dret penal seria si hem de condemnar alguna persona com a responsable d'aquest fet. Una de les, de les propostes que també, i fruit de, de lo anterior, és que havíem d'arribar a una definició d'abús sexual que comprengués una mica i que fos compartida entre els àmbits de salut, de protecció social o des del punt de vista de, del procediment penal. A mi especialment, i la que jo proposo, és la que s'incorpora al protocol de la comunitat autònoma de Aragó i que diu que qualsevol conducta que és eh, abús sexual infantil, qualsevol conducta sexual mantinguda entre dues persones, almenys una d'elles menor d'edat, per tant, aquí ja tindríem una, una especial diferència. L'essencial és que una de les, de, una de les persones, l'abusada, fos menor d'edat, no és necessari estrictament que l'altra sigui un adult, entre les quals existeix una situació de desigualtat, ja sigui per raons d'edat o de poder i en les quals el menor d'edat és utilitzat per l'estimulació sexual d'una altra persona. Característiques és la simetria, la desigualtat i lo, la coacció. M'agrada especialment aquesta, aquesta definició perquè jo entenc que per molt que vulguem modificar el codi penal, amb aquesta definició ens podem trobar tots, perquè bàsicament la idea essencial que, que, que hi ha en tots els tipus penals és un menor, en aquest cas quan estem parlant evidentment d'abusos sexuals infantils, i l'existència o bé d'una coacció, d'una força o d'una desigualtat o d'una simetria que fa que aquest menor no pugui eh, consentir o se senti eh, limitat en la seva llibertat. Per tant, la primera proposta respecte a la revisió del protocol de marc del 2005 del síndic és que, contràriament a el que pensaríem, el protocol únicament i exclusivament considera abús sexual infantil quan l'agressor és un adult. Aquí jo sempre recordo que es va sortir a la premsa, en aquest cas de Girona, suposo que com era la premsa tampoc ens podem fiar, i potser la recomanació del síndic de Greu ja es en una altra línia, que criticava les escoles que no estiguessin aplicant el seu protocol, el protocol del síndic, en casos entre abusos sexuals quan l'agressor era un altre menor. I la realitat és que el protocol no ho contempla perquè quan defineix diu que és un adult. Per tant, jo penso que quan si bé quan, tots en principi quan parlem d'abús sexual infantil estem pensant en un adult que abusa d'un menor, seria molt important que aquesta revisió, aquests treballs també comprenguessin quan l'abusador és menor de 18 anys i per tant te, eh, tenint especialment èmfasis en el tractament en aquest cas de l'abusador perquè, perquè també és un menor. En els casos de menors de 14 anys també és una figura que es dona i per exemple l'any passat a la, a la Direcció General es van iniciar més de 40 procediments administratius per casos en els quals un dels dos abusadors, eh, bueno, tots dos eren menors i un d'ells era menor de 14 anys. Evidentment, jo penso que si parlem d'un protocol no ens podem oblidar de la prevenció. De la prevenció que... Eh, que penso que moltes vegades és la més esmentada i moltes vegades la més oblidada. Ja abans ho comentàvem, abans d'entrar en la Noemi Pareda, no? hi ha moltes publicacions, hi ha moltes línies de treball, però la realitat és que en el, en el dia a dia en el dia a dia estem tan abocats a la, a la intervenció o, a, o al tractament que la prevenció moltes vegades pues, queda en un segon termini. Nosaltres, des de la direcció general, estem treballant bàsicament en dues línies. No? En primer lloc, hem treballat amb adolescents i educadors per identificar les situacions d'abús i tenir eines per fer front. I així iniciem eh, programes en centres eh, de menors que, eh, perquè es, eh, es pugui treballar entre les relacions entre iguals i també els educadors sàpiguen en, eh, enfrontar-se a aquestes situacions. Jo, que vinc des del món jurídic, moltes vegades és un dels temes que m'acosta més enfrontar-me. Eh, a tothom, si aquí hi hagués algú que hi hagués, per exemple, uh, robat, que hem deixat aquí 1.000 euros, i a mi no em faria res dir qui ha agafat els 1.000 euros. Eh? Si algú hagués trencat aquesta, aquest ordinador, a mi no em faria res preguntar qui ha trencat aquest ordinador. Ha sigut tu, has sigut tu. Però quan estem parlant d'abusos sexuals, aquí les persones... És més complicat, a mi m'acosta molt no sé com ho preguntaria, no? Has hecho alguna cosa con no sé quién, que no tendrías que haber dicho, hecho o que me tendrías que explicar? Costa molt més, o sigui, no és tan... Eh, tenim molts tabús la nostra cultura i a nosaltres ens costa molt, als nostres fills, als nostres, als nostres iguals, eh, parlar d'aquest tema. Per tant, jo penso que tant els eh, s'ha de parlar, s'ha de parlar amb els adolescents i entre els adolescents perquè entenguin aquestes situacions i els educadors han de tenir eines per poder parlar. I després, com deia, en línia de la, de la proposta, Intervenció amb els agressors, especialment si són menors d'edat, perquè eh, pensem que les intervencions han de ser més efectives quan es produeixen en la primera ocasió o la segona, quan aquests encara són menors. I en segon lloc, per principi, estem parlant de menors d'edat també, i per tant, des de la perspectiva del sistema de protecció, no hi ha des de l'àmbit penal tant objecte de protecció és la víctima agredida com en principi també ha de ser objecte de protecció la, eh, el suposat agressor. Abans de la denúncia, aquí és un dels, eh, dels punts que potser no, en el protocol eh, no s'aborda, no s'aborda, i jo penso que s'hauria d'abordar, perquè abans de les denúncies passen moltes coses, i els que venim del sector social i hem vist molts casos abans d'arribar a la denúncia, hem vist que a vegades és un procés llarg, no? A vegades han passat quatre mesos o sis mesos des de la primera notícia, des que algú ho va veure, ho va valorar, va comentar-ho, i per tant, és un procés llarg. Jo, eh, amb el tema de la denúncia, i, i lligat amb el tema que deia al principi, de que només entre un 5 i un 10% se suposa eh, que, que es denuncia, jo faria una pregunta. No? Quants d'aquí hem tingut coneixement d'un cas d'abús sexual que no ha estat denunciat? Bueno, jo aixecaré el, la mà per si no l'aixequen, però jo, jo sí. Eh? Jo sí he tingut que... No sé si, si el silenci és perquè no, no jo o perquè... Hem tingut casos, eh, molts casos, que no han arribat a denúncia. Per tant, el tema d'abans de la denúncia és molt important com l'abordem. Com reflexionem sobre aquest moment? Com, eh, com eh, estem preparats per, eh, per, per, per valorar si s'ha de fer o no la denúncia? Perquè Després, també defensaré que, al millor, en determinades situacions, doncs és millor no denunciar. No ho sé, jo ho deixo sobre la taula. En eh? primer lloc, és la dificultat de valorar si estem davant d'un abús sexual. I això és veritat, perquè, com dèiem, eh, no hi ha un testimoni. Si eh, eh, parlaven dels 1.000 euros que havien deixat aquí eh, el senyor Hernández i jo, doncs, si hi ha algú, una càmera que ho ha vist... Pues ja, ja ho tenim. Eh? Eh... Mira, es veu com agafes els, els euros, el mateix passa amb els, amb els fets. I a més, com són fets que estan assumits per la societat, quan algú diu que li han robat 1.000 euros, en principi no sospitem que menteix. Si jo ara anés a la comissaria, al mosso d'esquadra, o a qualsevol persona, la dic, mira, tenim 1.000 euros aquí, me pues, tothom me creuria, i no hi hauria cap problema per agafar la, la denúncia de 1.000 euros, no me, no me demanarien el número de sèrie dels bitllets. Eh? En canvi, quan estem parlant d'abusos sexuals, aquí ja... Ha... Quan, quan estem davant d'uns abusos sexuals, no? Sobretot quan hi ha una manifestació. Jo aquí no entraré perquè no és el meu, el meu tema quins són els indicadors concrets, però sí quan estem parlant d'una manifestació d'un menor. Per què quan hi ha una manifestació d'un menor que ha estat víctima d'abús sexual? no actuem igual que quan parlem dels, del bitllet de 1.000 euros, o, bueno, de 1.000 euros no existeix, els de 600 tampoc s'existeixen, però els de 1.000 no, no existeixen, això segur. Els 1.000 euros me referia, o eh, a l'ordinador, no? I davant d'aquí se'ns genera una sèrie de dubtes. Què fem? Ho comuniquem a un altre proporcional, pues si és a l'escola, doncs vaig amb el director, ara a veure, tots dos escoltant el menor, a veure si tu també ho veus, necessitem una ratificació, un plus, no? I és cert que, que es pot haver-hi una detecció incorrecta i la manifestació pot ser una mala interpretació. Però en principi jo diria que davant del dubte s'ha de denunciar. O sigui, en principi hauria d'haver-hi una comunicació. No? Ja veurem després aquí i com, no? si, tenim, si tenim temps. Però també hem de ser conscients, i això és un dels aspectes que jo ten, penso que també el nou protocol hauria d'abordar, com veurem, després, els temps en el procés judicial són molt llargs, quina és la situació que es genera davant d'aquell que s'ha generat la sospita. Perquè estem en situacions molt complicades. No? Uh, si ara, per exemple, estiguéssim parlant en un centre educatiu de qualsevol tipus en el qual s'iniciés la sospita de que hi ha una, un menor d'edat que ha estat víctima d'abusos sexuals i que hagués estat víctima d'abusos sexuals per part d'un treballador del centre, o un mestre, o un monitor, Clar, per una banda, hem de, eh, hem de eh, denunciar i intervenir per, per, per protegir el menor, però, però per l'altra banda, si la intervenció no és adequada, també se genera una sèrie de situació de sospita permanent perquè així és, és, és la nostra societat, per en el temps contra una persona que no sabem, per exemple si pot treballar o no, si pot tenir contacte amb menors com. Eh, o com abordar aquesta, aquesta situació que genera en aquest presumpte abusador. Evidentment, hi ha manca de coneixements d'informació, influència de prejudicis, creences individuals, inseguretat davant del que passarà després, reaccions de la família, conseqüències de l'escola, incomoditats del professional. Evidentment, tots tenim experiències negatives. Jo el primer, sobre de denúncies que no han servit per res, tots tenim experiències en relació a la possible reacció d'una família, perquè sobretot en els abusos intrafamiliars la reacció és molt difícil de preveure, si va contra nosaltres, si anirà contra el nen o la nena, si es trencaran els vincles, què és la situació de crisi, perquè estàs entrant en un camp desconegut, o per l'escola, no? que es parlarà d'aquella escola com el lloc eh, on eh, han passat un, una sèrie d'abusos sexuals i generar un dubte, no? Dubte que, que a mi m'estranya, però amb altres fets, per exemple, quan estem parlant d'agressions físiques, de baralles veiem normal, no? I que hi hagi una baralla a l'escola sembla més normal, en canvi un abús sexual genera una, una reacció més, més defensiva, no? experiències anteriors negatives i la creença de que l'infant pot sortir més perjudicat que beneficiat. Aquest és un tema que eh, jo ja des de fa temps eh, Uh, estic reflexionant sobre ell, la direcció general també, i també en el qual cada dia canvio d'opinió. Per tant, he de dir que no tinc una opinió formada, sinó que jo la plantejo aquí. És a dir, jo no sé a vegades davant d'un cas que serà millor. Iniciar tota la maquinària judicial per determinar o no. I ja dic, durant els als 20 anys ja tinc certa edat que portes més o menys en relació al procediment penal o al sistema de protecció, he anat canviant d'idea. I aquí eh, eh, sempre explico aquest cas que està recollit en un, en un, en un opuscle publicat el 2009 i que bàsicament és el d'una noia de 17, és, és hipotètic, és una barreja de molts casos i per tant no és real, eh? és verossímil simplement. Una noia de 17 anys acollida en un centre es troba en un estat d'angoixa i conversa amb una educadora a la qual demana discreció. En un clima de confiança li explica que abans d'ingressar al centre va ser violada en diverses ocasions pel seu padrastre. L'educadora li ofereix suport i li comenta la necessitat de denunciar els fets. No obstant això, l'adolescent es tanca totalment a la possibilitat de presentar una denúncia perquè creu que només li comportarà problemes amb la seva família i que la deixarà en pitjor situació un cop assoleixi la majoria d'edat. D'aquí a pocs mesos, d'aquí a pocs mesos. És conscient que en el futur ha d'evitar i crec que podrà aconseguir-ho qualsevol contacte amb el seu padrastre, mentre que la denúncia i el judici posterior de resultat incert no afavorirà les relacions familiars. L'educadora no sap si ha de respectar la decisió de l'adolescent o complir el seu deure com a professional davant d'un abús sexual i comunicar aquest fet. L'educadora no ho sap i jo també tinc els meus dubtes del que ha de fer. En primer lloc, perquè i això ho hem vist, ha, ha sortit al, al país, no? em sembla que ha, a, a, era un cas a Madrid, no? aquest cas en què els, els, eh, hi havia un, una escola en els quals eh, hi havia uns suposats abusos i els professionals es van escudar en què era un delicte semipúblic i que per tant no tenien el deure de denunciar. Clar, per tant, estem en un tema molt, molt complicat i molt complexe, en què, clar, el que no es tractaria seria de generar aquesta actitud dels professionals, Hauríem de ser conscients tots que hem d'intervenir però per l'altra banda també se'ns generen dubtes de que aquesta intervenció causi més mal i sobretot quan estem parlant d'un adolescent en aquest cas madura de 17 anys i eh, la seva voluntat seria que no. Actualment tenim bàsicament l'article 191 que jo penso que seria si fóssim estat una de les primeres qüestions que hauríem d'abordar per clarificat, tot i que jo penso que eh, seria, és interpretable. Diu, para proceder por los delitos de agresiones, acoso o abusos sexuales, será precisa denuncia de la persona agraviada, de su representante legal o querella del Ministerio Fiscal, que actuará ponderando los legítimos intereses en presencia. Per tant, aquest article configura el delicte d'abús de, de sexual, de delictes contra la llibertat sexual, com delictes semipúblics, no per seglipes en principi d'ofici, tot i que obre la bretxa perquè diu que el Ministeri Fiscal actuarà ponderant els legítims interessos en presència, i ara estem parlant encara d'adults. Si el fiscal ha de ponderar, algú li haurà de comunicar. Per tant, jo entenc que d'aquí de, es dedueix que tots els casos d'abús sexual, ja estem parlant d'adultes, una de les vies seria la comunicació fiscalia perquè ponderés els interessos, eh, eh, legítims els interessos en presència, que diu l'article 191, i eh, determinar si s'ha de denunciar o no. I l'altre, que continua, quan la víctima sia menor d'edat de incapaç o una persona desvalida, bastarà la denúncia del fiscal. Ens deixa una mica com si fos quasi el mateix, però no fa falta querella, només denúncia. Bé, bueno, tampoc crec que sigui la, la diferència. No? Però en aquest cas, per tant, també ens trobaríem amb, la amb les tres possibilitats. Denúncia per la pròpia menor o el propi menor d'edat. Per tant, no hi ha cap precepte que digui que un nen de 12 anys, de 11, de 9, pot anar a fiscalia, al jutjat o a Mossos d'Esquadra i denunciar. Per tant, això no hi ha cap norma que ho prohibeixi. I si la fiscalia, el jutjat i o la policia, els Mossos d'Esquadra, han d'actuar davant d'una notícia d'un possible delicte haurien d'actuar, encara que només tinguessin un menor al davant, el representant legal, evidentment, o, en tercer lloc, el Ministeri Fiscal ponderant els interessos en joc. Per tant, el mateix que hem dit amb els adults, perquè es pugui ponderar els interessos legítims en joc, és necessari que algú hagi comunicat al Ministeri Fiscal aquesta existència. Per tant, la nostra Proposta de treball seria que, eh, en principi, sempre existís una, una, una comunicació fiscalia i que existís aquesta ponderació per valorar la possibilitat o no de denúncia. Possibilitat que ens hem de plantejar sempre en aquests casos, sobretot quan estem parlant de familiars, perquè, com després es comentarà, tenim l'article 416 de la Llei d'enjuiciament Criminal, que estableix que, davant de determinats casos, de determinats parentius, ascendents, descendents, cònjuges, germans, no es té l'obligació de declarar. Per tant, aquest article 416, que ningú de moment planteja la seva modificació, ens pot comportar que aquesta menor de 17 anys, iniciem tot el procés, arribi al jutge i digui que no vol declarar eh, contra el seu pare, contra la seva germana, contra eh, el seu avi, Eh, i per tant ens quedem sense possibilitat d'iniciar el procediment penal. Sí que és cert, com, com eh, posaran suposo de relleu eh, posteriorment les, les magistrades, no? que hi ha una jurisprudència del Tribunal Suprem que considera que en aquests casos no s'ha d'informar el menor d'aquest article i que per tant si no s'informa com no el pot entendre doncs no passa res però jo, jo recordo el cas eh, que vam denunciar eh, el jutjat eh, una nena de 16 anys i evidentment quan van arribar al jutjat ja estava oportunament assessorada i per tant eh, va arribar al jutjat va dir que s'acollia a l'article 416 i no va declarar i allà ja es va acabar per tant clar la voluntat de la, del menor d'edat penso que ha de tenir un pes i ha de tenir un pes tant eh, durant el procediment com, com després potser també intentaré defensar com abans a l'hora de decidir si s'ha de denunciar o no. En aquest cas, penso que el Ministeri Fiscal, no? En la denúncia, no? Per tant, ens passem en que ja eh, arribem a un moment de denúncia. La denúncia que, en principi, s'ha de poder formular, evidentment, davant de la Fiscalia, davant del jutjat i de, de la policia. I l'essencial que jo penso que podem aportar des de la Direcció General és que també es pot formular una comunicació a la direcció general. Per tant, la, de les tres vies tradicionals que tenim de denúncia, en aquest cas, una alternativa que té el professional davant d'un cas d'abús sexual és la comunicació a la de Gaia. Amb un afegit, que és que, si bé fins al 2010 de, es podien formular denúncies anònimes, ara les denúncies a la de Gaia, mitjançant el telèfon 900 300 777, o el telèfon de l'ajuda a la infància i a l'adolescència 116-111, són confidencials i per tant eh, en l'àmbit administratiu la Direcció General d'Atenció a la Infància no proporcionarà les dades d'aquesta persona que ha fet aquesta comunicació evidentment a menys que un jutge determini que aquestes dades s'han de, de, de donar. No? En primer lloc, eh, en la denúncia, jo penso que tots hem de tenir clar que el principi bàsic és el principi d'intervenció mínima. Tenim eh, una situació complicada i, per tant, com a mínim, el, el que hem de fer és no fer més mal. Si no sabem què fem, derivem ràpidament. però val més eh, no fer eh, una cosa que després pugui produir un, un, un resultat pitjor pel menor d'edat. Evitar en la mesura possible prendre declaració del menor d'edat. El protocol actual diu mai si és menor de 8 anys. Jo penso que quasi hauria de ser mai, perquè si tenim coordinacions ràpides amb justjats, equips d'assessorament del jutjat i fiscalia, el que s'hauria de fer és, en la mínima comunicació, evidentment sí que se l'hauria de rebre si sí, el, el menor o la menor ve sola i evidentment haurà d'explicar alguna cosa perquè si no, si està mut eh, i, i no, no explica res però eh, davant de qualsevol manifestació de possible abús sexual s'hauria de eh, evitar la declaració eh, en comissaria i coordinar-nos per fer una declaració com a prova per constituir el més aviat possible. Sobretot també tenir present que una entrevista mal feta destrueix la possibilitat d'una prova vàlida. Per tant, si eh, davant d'una manifestació d'un menor fem in, eh, intervenir altres professionals del nostre àmbit, per, quizà, potser per recolzar-nos, val més que eh, evitem aquesta, aquesta pràctica i que l'entrevista es faci on s'hagi de fer. I una coordinació ràpida amb fiscal i autoritat judicial i si és intrafamiliar, especialment amb la de Gaia perquè, com he dit, l'abús intrafamiliar és especialment complicat d'abordar, com després intentarem dos o tres pinçallades des del sistema de protecció. En el procés penal, des de la nostra perspectiva, sí que eh, des de, del sistema de protecció volem posar un valor més sobre la taula. En el procés penal, eh, sempre han estat dos, dos drets en joc. El dret a castigar i el dret de defensa. Això és el principi bàsic. La llei d'enjudiciament criminal de 1882 estableix eh, de, eh, davant del dret a castigar de tota la societat que representada per l'Estat ha estat el dret de defensa. La víctima no apareix en la llei de 1882, apareix molt poc. Ara s'està parlant més de la víctima. Però aquí tenim una especialitat, que la víctima és menor d'edat. I aquesta víctima, té un dret a la consideració primordial del seu interès. I aquí eh, no podem eh, entrar perquè fa poc el, el catedràtic de Dret Internacional Privat de València, que és membre del Comitè de, de la Convenció dels Drets, eh, es va fer un, una, una brillant conferència sobre l'observació general número 14 del 2003 sobre el dret de l'anent a que el seu interès superior sigui una consideració primordial. Per tant, aquí no només estem davant d'una víctima, sinó una víctima menor que té dret, perquè és un dret eh, exigible davant dels tribunals, no estem parlant d'un principi general que també, una norma de procediment que també, sinó d'un dret exigible davant de, dels tribunals a que la consideració primordial en tota la decisió, concernient directament amb ell o indirectament, sigui eh, tingut en compte aquest interès i únicament limitat en aquest cas no pel dret a castigar, que jo penso que ha de, de caure davant de l'interès primordial de l'infant, sinó del dret de defensa, que aquí sí que també estem davant d'un dret fonamental i per tant aquest dret d'interès primordial no podrà o tindrà el límit del dret de defensa. Però, eh, eh, com a mínim, haurem de ponderar quin és aquest interès eh, primordial. No? Llavors, jo penso que la ha d'haver-hi una influència, no? perquè molt, en, molts, en moltes ocasions en trobem en què tot el procediment, la pressa de la policia, la pressa de la fiscalia, la pressa del sistema de protecció, és assegurar la condemna. I a vegades, fins i tot, per assegurar aquesta condemna, atropellem els drets dels infants i adolescents. Jo ho pregunto, què passa si un nen, davant d'una exploració judicial, diu que no vol parlar? Doncs si no vol parlar l'hem d'intentar amb successives exploracions fins a quin punt hem d'arribar per, per obtenir la seva declaració contra la seva voluntat no? i aquest i, i, interès primordial l'hauríem de valorar en tot, a, a tot el procés fins a on hem d'arribar a, a forçar aquesta situació eh, quan, eh, quan el, el, el nen manifesta que no vol, no vol declarar o no vol recordar no? I també tenir en compte que per la determinació d'aquest interès bàsic i essencial és la seva, la seva opinió. Però jo penso que aquest dret, a part d'influir de, de en, en, en la denúncia, en la denúncia, en la instrucció, en, la, en el judici i en la sentència, també ha d'influir en les normes, que no el contemplen. Jo penso que les normes de procediment penal i les normes sustantives no, no el contemplen. Hi posaria algun exemple. No? Per exemple, Uh, l'article 57 del Codi Penal estableix que en aquests delictes sempre hi ha obligatòriament, no potestativament, s'ha de posar una ordre d'allunyament. Per tant, si estem davant d'elictes de llibertat sexual, hi ha una ordre d'allunyament. Es pot ponderar en interès de l'infant que aquesta ordre d'allunyament tingui matisos? Sobretot pensant quan en el temps han passat 6-7 anys de quan es fa el judici o més encara quan arriba a la sentència, pot haver-hi situacions en què aquesta ordre d'allunyament no, tingui, no tingui virtualitat? Pues jo penso que s'hauria de poder ponderar. La llei, la llei penal i la llei, i la llei eh, de criminal haurien de parlar d'aquest interès superior i haurien de ponderar quan adopten una mesura. No? El cas que es va plantejar i que per tant la idea no ve de mi sinó del catedràtic Jordi Cardona és quan posem a la presó un suposat abusador, pensem en el cas intrafamiliar d'un pare, a l'adoptar aquesta mesura pensem en l'interès primordial i com afecta l'infant, i aquí tenim eh, exemples que veem, eh, veiem a infància que, eh, molt sovint de presons cautelars que col·loquen a la família una situació més complicada perquè l'únic sou que arriba a aquella família és la de l'home, el col·loquem a presó i per tant aquesta presó preventiva que té una finalitat de protecció eh, genera una situació encara de desprotecció i potser doncs, el, el, el fill que estava estudiant ha de deixar d'estudiar i posar-se a treballar o eh, la família culpabilitza el menor d'edat perquè eh, s'ha col·locat el, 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 el pare a la situació de prisió provisional i aquesta situació perjudica a la família. És l'interès de l'infant que, que siguin 15 anys o 20 anys de condemna? Perquè sembla que quan parlem d'abusos sexuals o, de, o des del punt de vista penal, la, la reacció del penal és dir, bueno, quants anys tenim ara? 5, doncs pues posem-hi 10. Quants anys tenim ara? 10, doncs pues, escolta, pues a partir d'ara els delictes, com són tan importants i estem tan en contra, posarem 15. A vegades sí, però a vegades, escolta, jo penso que a, a, a la víctima que hi hagi un reconeixement, que hi hagi un càstig, que hi hagi un tractament, però si són 15 o 20 anys no la no repercuteixen en, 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 en el seu interès. I hi ha casos en què també són especialment complicats. Jo sempre recordo un cas, de, perquè en els casos d'abusos intrafamiliars és difícil que, que quan sobretot són continuats en el temps, no hi hagi una participació d'algun altre membre, encara que sigui per el que en dret es coneix com per comissió per omissió, que és eh, aquella eh, re, atribució de títol de responsabilitat que es fa a una persona quan podent evitar una situació, no ho ha fet. En molts casos tenim a vegades mares que podien haver sospitat, podien haver vist i durant el temps no han fet res per protegir el seu fill o la seva filla d'aquesta situació. Clar, l'aplicació estricta del Codi Penal ens determina que hem de condemnar al pare i a la mare. El, el nen o nena es queda sense pare i sense mare i l'hem de separar. Jo recordo, com deia, un cas en el qual la mare era obvi que havia tingut algun tipus de coneixement, no era partícep i havia tingut algun tipus de coneixement. Com el cas el vaig conèixer quan ja portava dos anys d'instrucció, bueno, em va portar tres més, però llavors portava dos, doncs eh, vaig decidir no imputar la mare perquè en definitiva la nena estava bé, la seva mare ara sí que el podia protegir mentre el pare doncs, estigués lluny, i si sí, imputaven a la mare, perquè els, eh, hauríem del millor de desemporar la nena i ingressar-la en un centre. El millor ho vaig fer malament. No ho sé, però moltes vegades davant d'aquesta aplicació automàtica de normes hauríem, penso jo, i la norma ho hauria de recollir tant la llei d'inunciament criminal com la llei de, de, del Codi Penal, l'interès superior de l'infant. Evidentment, durant la instrucció, l'interès superior de l'infant és la rapidesa, una de les propostes que ens venen de Madrid és que hi hagi la causa en pres i ara causa con niño. Jo sóc una mica escèptic perquè o penso que hi ha recursos o es simplifiquen tràmits o per molt que diguis tres vegades a la llei preferent, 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 allò no acaba de funcionar. Però de totes maneres la, la consciència de que el temps en els casos, eh, procediments en els quals hi ha nens implicats és essencial Tenim casos a la de Gaia de nens que han estat suposadament maltractats o abusats a l'any i tenen sis anys o cinc i encara no hi ha hagut judici. Tota la seva vida d'aquest nen ha estat el judici dependent de saber si el padre serà condemnat i eh, entrarà a la presó o no entrarà a la presó. Això no té, no té cap sentit. I encara, com he dit, hem millorat molt, perquè abans hi havia coses eh, autèntiques bestieses, però encara el temps, en aquests casos, eh, té molta importància i a vegades et trobes amb, amb causes instruïdes en les quals han estat dos o tres anys per fer una declaració i un informe forense. Clar, jo penso que aquí tots hauríem de fer una mica d'autocrítica per intentar que això, això no passés. Evidentment, el judici jo eh, això penso que tots estarem d'acord perquè per això suposo que estem aquí ha d'haver-hi la preconstitució de la prova i la preconstitució de la prova jo penso que és un aspecte que, que és essencial que ha de ser obligatòria no s'ha de donar lloc a la potestat del jutge de, de no, de no fer-la sinó que s'ha de, de determinar per llei i a més jo penso que és una, un aspecte que sovint eh, oblidem ha d'abarcar tant la testifical com les pericials, perquè a vegades ens trobem en casos d'abusos sexuals en els quals sí s'ha fet la preconstitució de la prova, però just abans del judici ve una, un advocat de la defensa, en el, el lícit exercici de la defensa, i diu vull una pericial sobre algun aspecte de, de la menor abusada. I clar, llavors has de fer-la. Per tant, en principi haurien de preconstituir no només la prova testifical, sinó donar peu a que totes les pericials Eh, es poguessin plantejar i resoldre en aquest moment. I per últim, amb la sentència, que això ja ha incidit molt en les altres, en les altres jornades i ara, com vull fer una mica d'èmfasi en, en les propostes i la visió una mica de de sí que penso que la sentència ha d'evitar perjudicar novament a la víctima. Certament, eh, per mi, si el jutge no ho té clar, d'absoldre. I des d'aquí no hi ha cap mena de, de discussió. Té aquesta facultat i si té un dubte ha d'absoldre. Però l'indubio pro reo no ha de fer que el judici es converteixi en un judici contra el testimoni de la, de la, de la nena o del nen abusat. I a vegades en la sentència es produïa un nou tipus de maltractament que és, sí, perquè tu vas donar pocs detalls i només vas explicar què he fet perquè potser potser podies haver evitat perquè potser, potser tu tenies un ànim i es converteix aquest judici que havia de ser contra, contra si aquell senyor ha comès o no en un judici contra les declaracions de la víctima en les quals es posa en dubte si diu o no la veritat si, o la seva moral, moralitat evidentment jo entenc que davant del dubte s'ha d'absoldre però també s'hauria de ser molt curós, eh, i, i ara no ho citaré perquè no hi ha temps, algun, alguns exemples de sentències, en evitar també eh, com criminalitzar, eh, per dir, bueno, com tu no has dit això, o has dit pocs, pocs detalls, o, o potser estaves en amistat amb el teu pare, doncs evitar eh, o ser molt curós amb aquestes manifestacions perquè a vegades no només absolen, sinó que es converteixen en un nou episodi de, de maltractament a la víctima. Quina, quins són els aspectes que pot aportar la de Gaia a les bones pràctiques? En primer lloc, evidentment, la confidencialitat de la denúncia del particular. La de Gaia té aquesta obligació. Davant d'un dubte, un professional, qualsevol professional particular pot comunicar a la de Gaia mitjançant els telèfons o per escrit o mitjançant per telèfon, després donaré els telèfons també una altra vegada. i per tant, la de Gaia guardarà aquesta confidencialitat. Aquesta denúncia haurà de motivar o bé una actuació protectora o bé la derivació la Fiscalia. Una altra capacitat que té la de Gaia i penso que pot aportar en aquestes fases, que és la capacitat de recollir informació. L'article 24 de la llei 14 barra 2010 estableix la possibilitat de la de Gaia eh, de recabar informació de totes les administracions, inclús, inclús dades policials, econòmiques, laborals, tant de la, de, del menor d'edat com de la família. I, evidentment, comunicació a fiscalia, perquè valori la denúncia o denunciar el jutjat si en un moment donat la direcció general assumeix la tutela. Evidentment, hi havia un principi de la llei de 14 barra 2010 que es volia aplicar i que ha sigut o és un dels aspectes i un amb la victimització secundària d'aquell article que potser no ha estat aplicat o desenvolupat correctament. Que és el tema de què se separi l'agressor i no el menor d'edat del nucli familiar això que tant, tantes vegades s'havia parlat en l'àmbit de, de la dona i que fins i tot jo recordo en els primers protocols dels anys 90 s'utilitzava les normes de protecció de la infància, concretament l'article 158 del Codi Civil, per atribuir a l'ús de la vivenda a la mare que conservava la custòdia, en el cas de menors, la realitat d'avui dia és que en la majoria de casos qui surt de casa és el menor d'edat. I per tant, ens trobem que són decisions especialment difícils perquè, a més a més d'haver ser víctima d'un maltractament d'un abús sexual, ha de eh, veure's privat de la seva vida familiar i ingressat en un centre d'acollida. Eh, amb les particularitats, sobretot en l'abús la, eh, intrafamiliar, que són els casos en què convoquen separació, en què genera una dinàmica entre famílies que fan difícil alternatives que tenim en altres casos, com l'acolliment en família extensa. Perquè en aquests casos d'abús sexual, l'acolliment en extensa normalment es demostra, tot i que s'intenti, com especialment dèbil, perquè el ser família de i poder rebre família, pressions de la família, en molts casos aquest acolliment no pot aguantar gaire temps sense rebre les pressions o que aquestes pressions de la mateixa família es traslladin a la víctima. Evidentment, un article que sí que estem desenvolupant, en aquest cas mitjançant un contracte amb la Fundació Vicky Bernadet, que esperem que algun dia pues, pugui abarcar més víctimes, és el tractament terapèutic. I després, un dels aspectes que jo penso que haurien de millorar millor és el tema de la coordinació amb el procés penal. En principi, en salut, penso que tenim Uh, uh, vies de comunicació i de coordinació però un dels aspectes més dificultosos per a la direcció general és la coordinació amb el procediment penal la qual cosa ens obliga a fer algo que jo sota el meu criteri penso que no hauríem de fer sempre és truques al jutjat i diu persones com a acusació particular i hem d'acudir a una via, que és presentar-nos com a acusació particular, per tenir coneixement de què és allò que està instruint el jutge, perquè normalment, i estic parlant, eh, no hi ha, hi ha casos en què sí, els jutges no ens van comunicant totes aquelles dades relevants que ens haurien de comunicar per l'exercici de la nostra competència. Clar, si nosaltres tenim un supos, suposat abús sexual, en el qual hem fet una mesura cautelar ingressa en centre d'acollida, evidentment, sí en el procediment penal hi ha algun element que determina que aquell abús sexual no ha existit o ha existit, és de rellevància per la nostra direcció general perquè determini si ha de continuar la mesura. Això es fa força complicat i ens aboca quasi sempre a la personació com a acusació particular quan a vegades no faria falta, perquè en principi, si el Ministeri Fiscal exerceix correctament la seva funció, és un dispendi públic tenir d'exercir aquesta acusació particular. A més a més, quan en determinats ocasions no tens ni elements per saber si l'has d'exercir, perquè a vegades et persones i quan et persones en el procediment penal el que resulta és que no hi havia elements suficients i per tant per tenir aquest coneixement has d'haver dit que tu volies exercir aquesta, aquesta acusació. En conclusió, des de la meva perspectiva, què de, quines línies hauríem de treballar? No? Evidentment, un protocol específic per al cas d'abusos sexuals. Jo penso que que sí que és una de les, de les línies que s'hauria d'abordar. El tema d'abusos sexuals, igual que, per exemple, la mutilació genital femenina requereix un abordatge, un abordatge específic. Revisar la intervenció davant de l'abús sexual infantil partint d'una nova definició que identifiqui el menor però l'agressor pugui ser tant adult com menor d'edat. Decretar que altre cal el silenci però estar preparats per a quan es trenca els professionals formats, això és algo repetitiu però essencial. S'ha de reduir el temps, jo no sé com, però s'ha de reduir sigui en causa en nen, sigui perquè es eh, simplifiquen tràmits, no és possible que entre la denúncia eh, eh, i la declaració i el temps del procediment judicial passin anys. Cal assegurar la protecció de l'interès superior de l'infant. Jo penso que les normes tan penals com el llibre d'unició criminal s'hauria de de contemplar i, si no, ser capaços d'exercir-lo, perquè és un dret exigible davant dels tribunals i, sobretot, per davant del dret de l'Estat a castigar cal assegurar la precostitució tant de la prova testifical com de la paricial, contemplar la irrupció de les noves tecnologies, és un aspecte que nosaltres estem treballant però que cada dia va canviant, i, evidentment, assegurar que la finalitat fonamental davant d'un abús sexual, si l'interès és de l'infant, és protegir-lo, tractar-lo i que pugui ser que puguin sortir-se'n. Per tant, davant d'un abús sexual és més important que la víctima se'n surti, que rebi l'ajuda que necessita, que no el càstig per al càstig de l'Estat. Per reflexionar, jo aquí eh, plantejava una pel·lícula que veig allà el Miguel Martos, que me la va facilitar, me la va agradar molt. En aquest cas, és una bona pel·lícula per veure, en primer lloc, com no s'ha de fer una exploració a un menor i com a vegades els abusos sexuals, com estan entre la sospita i el silenci, poden fer, eh, si som malament eh, enfocats, a molt de mal. I l'últim, que és un vídeo que també veig aquí la Marta, que me'l va facilitar ja fa molt, molt, molt de temps, que és un vídeo d'espiral, que després la Noemi farà millor l'enllaç, i que eh, reflexa la visió des, del, des del, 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 de la nena, de tot el procés que s'inicia de la denúncia fins al judici i la reiteració i reiteració d'aquella història que he explicat. Però res més, en principi els telèfons són el 116, el 900 777 i el meu e-mail per si algú algun dia pues, té alguna consulta o alguna qüestió. Res més, moltes gràcies. Intervencions de, dels assistents. Per tant, endavant qui vulgui tenir-vos de la paraula. Bé, si no hi ha cap paraula, eh? doncs vinga, endavant. Hola, bon dia. Se'm sent? Sí? No, en respecte a les propostes que comentaves, eh, eh, que s'havien proposat no? des de Madrid, el de causa con niño, jo penso que totes les propostes que siguin a favorir la rapidesa d'una causa, sóc advocada, eh? vull dir que... Eh, també he participat en aquestes jornades, eh, jo crec que seria favorable, perquè per moltes normes que anem fent, qualsevol eh, mesura una mica possible, d'alguna manera de pressió, no? perquè causa compressa tothom sap que va ràpid, i, i una causa amb nen és que no només no va ràpid, sinó que jo diria que és de les que va més lentes. Jo tinc ara un procediment que va començar el 2000, 2005, encara no tenim judici, estem parlant que els nens tenien 3 anys i mig, en tenen 11, Sí, és, que és, és espectacular, Vull dir, no només aquest, tenim diversos amb molts anys i que d'alguna manera no està justificat. No? Com deies, tothom ha de fer autocrítica, també els advocats, que moltes vegades som els primers, que a vegades per presentar escrit ho, ho dificultes, tot ha de millorar. Però jo penso que aquesta no, no em semblava una, una mala proposta. No? Després també quan comentaves què passa no, amb l'interès del menor, no? eh, fins a quin punt es protegeix el menor, quan el pare és l'únic que té els diners, si s'ingressa si a presó, si s'ha de valorar o no. Jo entenc que això és complicat, però si el pare eh, se, li imposa una mesura cautelar de presó provisional, vol dir que els, els fets són molt greus. Llavors, eh, clar, no estem parlant d'un ordenyament que si la presó provisional resulta ser l'adequada i l'edònia, no m'imagino que pugui ser massa ponderat aquest interès i, i ho entenc, eh? entenc perfectament per, per on vas, però però jo crec que, que hi ha casos en els que no, no ofereixen tant dubtes. Sobretot si aquest és l'exemple, eh? si, si, si el, el, el cas és un, un cas com aquest. Jo també estic d'acord que evitar la declaració de comissaria hauria de ser ja una, una norma claríssima perquè, per, per evitar després per més greus pel menor que haurà de tornar a declarar i amb la contaminació la, que suposa declarar a la comissaria. Res més, gràcies. Respecte al causa amb nen, potser ja m'he expressat malament. No és que em sembli malament, em sembla correcte. El que passa és que tu també com a advocada sabràs que normalment en un jutjat d'instrucció causes empreses tenen poques. I està allà a sobre. Una, dues. Clar, causes amb nen jo entenc que hi haurà moltes, perquè estem parlant de, de molts tipus de procediments. I Clar, jo ei, totalment d'acord, però per mi l'essencial és que, que hi hagi simplificació de tràmits, perquè tots, advocats, fiscals, quan et diuen 20 dies per contestar, tu entens que has de contestar els 20 dies. Pues a lo millor hauríem de posar pels, pels, infants 5, no? No ho sé, eh, que, que estic d'acord amb causa en nen, però que simplificar i reduir els tràmits per assegurar-nos eh uh, és més important, no? Tot i que ojalà, ojalà funcioni. El tema de la presó provisional. Jo simplement posava de manifest en que hi ha casos en què la presó provisional, sobretot quan després es deixa sense efecte, provoca en els en els temes intrafamiliars una pressió afegida a la víctima. En aquest cas perquè eh uh, si eh uh, la o, o, els familiars pressionen a la víctima i és una situació que s'ha de contemplar també a l'exercici. Sempre que per mi Eh, totes les mesures, inclusiva la presó provisional, ha d'estar dirigida a protegir la víctima, bàsicament, en aquest cas. I, per tant, sempre donant per descomptat que la víctima està protegida, si no, presó provisional. Me refereixo sempre, és, eh, si la víctima està protegida, després veiem les altres mesures que també pensem-hi com perjudiquen, perquè a vegades eh, allò fa més pressió a la víctima i fa que es retracti perquè el seu pare està a la presó, ha vingut a veure el seu germà, la seva mare, el seu oncle que... i això té un, té un impacte, simplement valorar-ho, no? I ara l'últim ja no sé què havies comentat però bueno ja... pues ja està, sí, ja està, ja està Bon dia en primer lloc, felicitar-te per, per la conferència, ha sigut molt clara i no se ja has posat... Se sent? No? Se sent. no? no? De donar... Ara? Sí? Més a prop? Ara bueno, sí, gairebé ja no puc més bé, eh, una pregunta molt concreta eh, l'article 93 de la llei de eh, 14-2010 preveu, preveu que, com saps que ha d'haver un servei especialitzat adreçat a víctimes d'abusos eh, una pregunta molt concreta quines passes s'han donat en aquest sentit, si s'entén que amb els serveis que ja Eh, es, existeixen a la DGAIA es donaria en compliment a aquest, a aquest servei o es té previst eh, desenvolupar algun específic? Només això, gràcies. Sí. Bé, eh, en, en compliment d'aquest eh, article eh, van contractar un servei. El que passa és que aquest servei de moment és limitat i existeix un servei que està en aquest cas eh, contractat amb la, amb la Fundació Vicky Bernadette pel tractament de, eh, dels menors víctimes d'abús sexual concretament. Eh, uh, la previsió és que hauríem de treballar com s'estén aquest, aquest servei i també com ens coordinem sobretot amb altres eh, uh, que tenen una visió terapèutica com a salut. No? Perquè entenc jo que també eh, uh, s'hauria d'abordar amb salut com es desenvolupa aquest servei, tot i que és una responsabilitat de la de Gaia. Aquest servei existeix, però limitat en quant al seu eh, uh, abast, no? perquè de moment és, no s'ha arribat a, a tots els casos ni existeix una, una obertura a la població general només en aquells casos de risc derivats per serveis socials especialitzats Bé, si us sembla i tenint en compte que queda molta jornada per endavant anem a respectar els temps per tant donem per acabada la, la ronda de preguntes del senyor Mayoral i canviem la taula